Al febrer del 2020, la nostra organització política juvenil, La Forja, va començar a rebre intens accés a informació confidencial, documents organitzatius i línies d'acció política, tot a través de la pantalla. Després de mesos d'investigació i de repetits atacs intents d'espionatge, vam aconseguir revelar la identitat que hi havia darrere la pantalla i vam destapar tota una xarxa d'espionatge que ha perseguit durant molt temps i fins dia d'avui a l'independentisme popular i als moviments socials. Nosaltres ho sabem tot i us ho volem explicar. El 28 de febrer del 2020 vam rebre un correu a les 9 del matí, suposadament de la Forja de Badalona, on ens explicaven que havien tingut un problema informàtic i que havien perdut tots els documents del Congrés Nacional. En aquell moment ens demanaven si els hi podíem enviar aquests documents per poder fer formacions a la nova militància que els entrava al nucli. Perquè els passessin, ens van deixar un altre compte de correu, de ProtonMail, justificant que era una via més segura. El 5 de març vam tornar a rebre un correu, és a dir, uns dies més tard, on ens tornaven a insistir que els enviéssim els documents del Congrés Nacional que ens havien demanat. Nosaltres vam sospitar d'aquells correus perquè trobàvem estrany que ens ho demanessin a nosaltres en comptes de demanar-ho directament a l'estructura nacional. I llavors vam decidir posar-nos en contacte amb el nucli de Badalona per canals informals, és a dir, gent que coneixíem, per saber si realment havien estat ells els que ens havien enviat el correu. Quan els companys de l'Alt Empordà ens van avisar d'aquests correus, de seguida ens van posar en alerta. Ho vam comprovar i vam poder verificar que aquests correus no eren nostres. Vam revisar la capçalera i vam identificar que estaven fent servir una pràctica que es diu spoofing. Aquesta pràctica, el spoofing, és el falsejament d'una identitat. I per fer-ho van utilitzar una eina gratuïta que es diu mk.cz. Això és una eina que serveix per enviar correus amb un remitent fals. Ho van fer servir amb nosaltres perquè no van poder accedir directament al nostre correu, però sí que ho van aconseguir amb alguns correus de la CUP. Després que el nucli de Badalona ens confirmés que aquell correu no era seu i per tant que ens l'havia enviat algú altre, vam decidir seguir-los al joc per mirar d'esbrinar qui eren. Els vam enviar un correu directament al ProtonMail que ens havien passat, dient-los que estàvem disposats a ajudar-los i a col·laborar, i ells en aquell moment també ens van contestar. Llavors vam decidir no respondre cap més correu i els vam ignorar, i ells, per la por perdre l'enllaç que havien aconseguit amb nosaltres i no aconseguir la informació que volien, ens van començar a enviar esdeveniments. Creiem que això era per guanyar-se la nostra confiança i així poder-nos treure en algun moment informació. El 13 de juliol em van enviar un primer correu, com a Pau, el meu correu personal, fent-se passar per la Forja Baix Empordà. En aquell moment ja vaig sospitar, perquè jo coneixia gent de la Forja Baix Empordà, i em va semblar estrany que es dirigissin al meu correu personal directament, i per tant, de seguida, se'm van encendre les alarmes. Se'm dirigien a mi demanant-me concretament les ponències nacionals per poder fer una formació a la militància del nucli. Això em va fer suposar que segurament aquesta gent que ens estava intentant extreure informació sabia perfectament qui era jo, degut a en alguns moments de la meva vida he sigut una persona amb certa projecció pública i que també sabien que estava a la Secretaria Nacional de Formació i per això em demanaven concretament formacions. Aquestes converses van seguir durant 2 mesos, fins al 3 de setembre, que vaig deixar de contestar, i bàsicament es van anar succeint diferents demandes d'informació, des de els documents de les ponències fins a calendarització d'actes, quin nombre de militants teníem, més o menys quan es farien les coses, accés a l'espai intern, i per tant, a partir d'aquestes dades vam poder més o menys deduir que es tractava d'algú que no només volia les ponències de la nostra organització, sinó que a més volia saber quina era la nostra activitat política diària. El dia 6 de juliol, el nucli de la Forja de Lleida rep un correu suposadament de Poble Lliure Ponent. El correu segueix el mateix patró que la resta de correus rebuts. Demana les ponències de la Forja, en aquest cas, per enriquir les ponències que Poble Lliure està treballant. Com en els correus rebuts per al nucli de l'Alt Empordà,
l'emissor deixa un correu ProtonMail segur on enviar els diferents documents. Com a la resta de correus, també s'ha utilitzat una eina per suplantar comptes de correus. Aquests són alguns dels correus que els nuclis de la Forja van rebre i que van fer saltar l'alarma a l'organització. Gràcies a això, es va establir el contacte amb altres organitzacions que van declarar que també havien rebut aquesta mena de correus. El que acabem d'explicar és només l'inici d'una llarga trama d'espionatge a nombroses organitzacions i persones relacionades amb el món de la política. Suplantacions de cares visibles a la Forja, enviament de dades personals de diferents joves per tal de fer creïble la seva mentida, la creació d'una trampa informàtica que ens va permetre arribar a la identitat dels espies. Si voleu conèixer tots els detalls del cas, estigueu atents a les nostres xarxes. Ho sabem, i en els propers capítols us ho explicarem.